Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per la previsió meteorològica. Avui repassarem la pluja perquè després d'una nit marcada per esta aigua al verd, avui hem vist sortir el sol, almenys un ratet, no? Efectivament, Sílvia, què tal? Després de les pluges d'ahir, unes pluges benvingudes, sobretot en zones de muntanya. De fet, comencem especialment repassant aquestes imatges, vídeos, així es lluïa ahir Horta de Sant Joan després de les pluges, i així era durant la pluja que localment va ser intensa. Ara després repassarem les quantitats. Aquestes són imatges d'Horta de Sant Joan, una pluja intensa que també va afectar, per exemple, Batea, ho veurem en la següent seqüència de Sergi Margalef, també en este vent que bufava intensament i en esta pluja que va caure sobtadament, i també les tronades per la nit que es van deixar veure, per exemple, a l'entorn del Delta de l'Ebre en aquestes imatges, altres imatges de Joel Durà. Unes pluges que van ocasionar, doncs bé, alguns camps anegats, en aquest cas els camps de vinyes a la zona de la Pobla de Massaluca. I si repassem els registres, de fet va ser a la Pobla de Massaluca en 42 litres i mig o 57 al Parc Natural dels Ports on més va ploure, però també 33 i mig a Horta de Sant Joan, 28 i mig a la zona de Batea i 23 a l'entorn de Fredes. Per tant, aquesta pluja molt important per a omplir l'embassament d'Ulldecona. També va ploure, per exemple, 15 litres i mig a Tortosa. En aquesta hora, quina situació tenim? Bé, alguns ruixats al voltant del nord de la Terra Alta, Ribera d'Ebre, que se'n van marxant, i bé, per la tarda sembla que possiblement creixin algunes tornades des del sud. Haurem d'estar atents en aquesta presència d'aquests vents que bufen de sud cap a nord. Fotografies del dia d'avui, vídeos avui en un dia on el sol ha lluït este matí, força més calma, a l'interior una miqueta de vent, en aquest cas la Pobla de Massaluca, després dels ruixats d'ahir a la tarda, ambient una miqueta més assolellat, alguns núvols, i temperatures avui que han arribat a 26 graus i mig a l'Aldea, 24 al Pantà de Riba-roja, 22 a Bateo, 18 al Parc Natural dels Ports, en unes mínimes que han estat entre els 13 i els 16, 17 graus. Quin temps tindrem per les pròximes hores? Bé, l'evolució del model que tenim ens dona que demà podríem recuperar de nou precipitacions, especialment al matí, tot i que podrien també aparèixer de nou a la tarda, i després ja donaríem pas al vent, que serà protagonista del final de la jornada de demà. Així les coses, mapa de símbols previst per a demà, en aquests ruixats que serien irregulars, mala visibilitat a l'interior, i sobretot el vent que a partir de les 6-7 de la tarda començaria a entrar en intensitat fins a 80 km per hora i en onades de 2 a 3 metres en vents de força 7 a la mar. Per tant, demà al final del dia també és quan es produirien les mínimes, unes temperatures que per demà aniran clarament a la baixa en uns valors que se situaran a les mínimes entre els 13 i els 15, 16 graus en el cas de Sant Jaume d'Enveja, però que a l'interior estarien al voltant de 13-14 graus, i unes màximes que en prou feines superarien els 20 graus, 23 a Freginals, Sant Jaume d'Enveja, 22 al Perelló, 21 al Fara, però no arribarien a 20 en el cas de la Pobla de Massaluca, la Terra Alta és on més fresca farà. I l'avanç de previsió per als pròxims dies, divendres i dissabte, intervals nuvolosos, més trencats per la jornada del diumenge, en unes temperatures ja una miqueta més de tardor. Que a vegades una miqueta més de fred, i aquesta inestabilitat també que caracteritza la tardor, no, Albert? Efectivament. Gràcies, fins demà. Fins demà.